Molt bona tarda. Si us sembla, comencem aquest acte. Quan el Manel Castellet em va comentar que estava parlant amb la família de fer un acte com aquest, des de la secció vam considerar que era una oportunitat també per nosaltres per retre-li un cert homenatge. Per tant, des del punt de vista de la secció, a part de ser la presentació d'un llibre, és retre homenatge al que va ser membre de la nostra secció, molt estimat per tots, i el fer-ho a l'acabar la sessió de la nostra secció cada vegada que fem una secció, fem una conferència, doncs en aquest moment, doncs ja dic, per nosaltres és un homenatge, encara que oficialment és la presentació d'un llibre, no? I és un goig també veure que els membres de l'institut, i a part de ser els científics i matemàtics o físics o tecnòlegs o geòlegs, que sigui, tenen vessants molt més àmplies, no? I amb el Joan hi havíem viscut, jo el coneixia relativament poc d'interaccionar en les reunions de la secció, però ja ens va fer un dia la presentació dels rellotges i ara veiem que a més escriu una novel·la, no? I per tant, no parlo més d'ell perquè ja ens en parlarà el Manel, però moltes gràcies per ser aquí i una satisfacció per la secció poder oferir-li aquest acte més personal. Moltes gràcies. Bona tarda. Permeteu-me que parli breument d'en Joan Girbau. Amb ell vam ser ajudants a la Universitat de Barcelona, van coincidir-hi. Van coincidir com a viatjants a París cada setmana amb el tren de nit. Una setmana ell, l'altra setmana jo, per després explicar-nos el que havíem escoltat allà a París, això així. Després vam ser professors a la Universitat Autònoma de Barcelona i membres aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, em sento justificat a parlar d'en Joan, que era un any més gran que jo. Tot això per situar-nos, no? En Joan va ingressar a la Universitat de Barcelona l'any 1959 per estudiar-hi farmàcia. Però el primer curs comú el va captivar a les matemàtiques del seu professor Josep Teixidor, a qui va considerar sempre el seu mestre. Ell deia, en Joan, vaig creure descobrir de veritat l'essència de les matemàtiques, amb el rigor i la bellesa meravellosa d'algunes demostracions. Recordeu aquesta frase, que tornarà a sortir. Llicenciat en Ciències, secció de Matemàtiques, l'any 1959 per la Universitat de Barcelona, 64, perdó, havia entrat al 59, a la Universitat de Barcelona, ampliar estudis al Collège de France a París amb Andrevich Nerovich, obtingué el títol de doctor a la Universitat de Barcelona l'any 1971, entrar a l'Autònoma, la Universitat Autònoma, primer com a interí, guanyar les oposicions a professor agregat al 74 i catedràtic al 76. Posteriorment, va ser president de la Societat Catalana de Matemàtiques del 1986 al 90. Pocs anys abans, ell i jo havíem fet una operació una mica estranya, però que va permetre que la Societat Catalana de Matemàtiques passés de 16 socis a 400. Fou nomenat membre de l'Institut d'Estudis Catalans a la secció de Ciència i Tecnologia l'any 90 i l'any 98 la Generalitat li va concedir la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic. A veure, no parlaré dels seus treballs de matemàtiques perquè no toca avui, oi? Però sí que parlaré que en Girbau, a part de ser matemàtic, doncs ho era tot. Era tot. Cada estiu tornava de l'Ametlla amb una idea al cap, no? Hi va haver-hi, potser la més rellevant de les idees va ser els rellotges de sol, quan va agafar la dèria de fabricar rellotges de sol de gran precisió, no d'allò, doncs, i això hi va treballar llargament. Altres dèries eren més curtes, però aquesta va ser llargament. També és important destacar que era un gran aficionat i coneixedor de la música i sobretot de l'òpera. Una afició que va transmetre
a la família, em deia, fa 2 o 3 anys, diu, jo era molt fan de l'òpera, però és que ara la Montse, oi? Ella és la que vol tota l'òpera, o sigui que havia transmès això, no? I recordo, amb això de la música, una vegada que estàvem en un concert, que no recordo si era el Palau de la Música o a l'Auditori, estàvem de costat allà, i en un moment determinat em va ventar un cop de colze i va fer una ganyota. Quan es va acabar, em va dir, diu, aquell si bemoll no estava bé. Toma! Bueno, doncs ja dic, no parlaré dels seus treballs, però sí que vull destacar-ne un llibre de matemàtiques d'ell, que és el llibre Geometria diferencial i relativitat, publicat l'any 1993 a la sèrie Manuals de la Universitat Autònoma de Barcelona. I vull parlar-ne per 2 raons. En primer lloc, perquè el llibre en si és una referència per a aquells que vulguin aprofundir en els fonaments de la teoria de la relativitat. Això és essencial. I en segon lloc, perquè el pròleg del llibre és per si mateix una peça literària. Permeteu-me que llegeixi algunes línies del pròleg, unes quantes frases del pròleg. El pròleg del llibre comença així. La Teresa tancà les 2 aixetes, la de l'aigua calenta i la de la freda. Obrí la porta plegable de poliestirè que separava la cabina de dutxa de la resta de la minúscula habitació de bany. I posant els peus damunt una petita catifa ja molt gastada que ella mateixa havia col·locat allà abans d'entrar, prengué la tovallola i començà a eixugar-se. Estava sola en el petit apartament de Cerdanyola que compartia amb la Maria i la Sílvia, 2 companyes d'universitat que ara havien marxat a Sitges per tal de passar-hi aquell primer cap de setmana de maig. Ella s'havia quedat. La idea d'anar amb les seves amigues no l'havia engrescat gaire. Molt pocs matemàtics són capaços d'escriure això en el pròleg d'un llibre de matemàtiques. És increïble, no? Això, no? Bé, això he de dir que és el pròleg d'un llibre de geometria diferencial i relativitat. Després diu, la descriu físicament, explica que estudies matemàtiques, i ara torno a citar, durant el primer curs d'universitat, la Teresa va creure descobrir de veritat l'essència de les matemàtiques, amb el rigor i la bellesa meravellosa d'algunes demostracions, i va fruir interiorment molt amb aquesta troballa. Era ell, era la Teresa, ell vaja ara, no? Segueixo encara citant. El menjador era l'habitació més alegre de l'apartament, amb un ampli finestral que donava a la plaça de l'Església i per on entraven els raigs mig esmorteïts d'un sol de tarda cobert per uns núvols inconsistents, juntament amb la critòria llunyana d'uns nens que jugaven amb ella. Va explicar el menjador, etc. Llavors diu, la Teresa se situà davant d'aquests prestatges, hi havia uns prestatges. Alçà el braç dret i posant-se de puntetes mentre lluitava amb el cantell de la taula que li impedia arribar amb facilitat a les lleixes, aconseguí abastar un llibre de geometria diferencial i relativitat que havia comprat aquell matí a la llibreria de la facultat. Segueixo citant. Feia una estona, mentre sentia sobre la pell del seu cos el martelleig de l'aigua calenta llançada a pressió i el vapor l'envoltava i omplia tota l'habitació, havia desitjat esmerçar aquelles hores de solitud, especialment propícies per a la concentració, en una lectura dels últims capítols d'aquest llibre, dedicats a la relativitat general i els models cosmològics. L'agafà amb il·lusió i, sucumbint al desig que havia experimentat mentre es dutxava, va començar a llegir el pròleg. I el pròleg deia: la Teresa tancà les 2 aixetes, la de l'aigua calenta i la de la freda. Obria la porta plegable de poliestirè que separava la cabina de dutxa de la resta de la minúscula habitació de bany, i posant els peus damunt una petita catifa ja molt gastada que ella mateixa havia col·locat allà abans d'entrar, prengué la tovallola i començà a eixugar-se. Segueixo citant. Increïble, la Teresa era ella, i el pròleg estava descrivint el que ella
estava fent just mitja hora abans. Si seguia llegint, arribaria sens dubte al que estava fent ara, com si el temps, després de donar tota la volta a un cercle, tornés al començament. Si saltava 3 o 4 fulls més endavant, arribaria potser a saber el que faria d'aquí uns instants, a conèixer el seu futur. Va seguint, però això. La teoria de la relativitat la va fascinar. Jo us recomano a tots que llegeixin aquest pròleg, una peça feta amb intel·ligència i imaginació, que és un meravellós exemple de la relativitat. I els matemàtics els recomano que llegeixin el llibre. Bé, anys més tard, en Joan va escriure 2 novel·les. La primera, unes novel·les, diguem-ne, de veritat, no de pròleg, sinó de llibre. La primera, l'any 15, L'home de la campana, una història novel·lada de la vida del matemàtic Carl Friedrich Gauss, documentada fins al més mínim detall, des de finals del segle XVIII i principis del XIX, i més endavant, la deliciosa obra Memòries de Delft, ambientada en les relacions entre Catalunya i els Països Baixos del segle XVII. La protagonista d'aquesta història és una portuguesa que té l'oportunitat de viure de molt a prop tant la guerra dels segadors com les confrontacions bèl·liques que van portar a la independència de Portugal i els Països Baixos, però no a la de Catalunya. Avui presentem aquí la novel·la El gos negre, que comença al segle XIII i acaba al XIX, un llibret petit, que ell, malauradament, no va poder publicar. Passo la paraula al senyor Abat i Creuet, editor del llibre. No. Bona nit, senyors i senyores. Començo agraint a la senyora Montserrat Roura la seva amabilitat, la seva confiança dipositada en la meva petita editorial, senyor Ruc, que ha publicat aquesta, per més d'un concepte, admirable novel·la, El gos negre. Vaig conèixer la senyora Roura a Sala en un magnífic viatge musical per terres d'Europa, del nord d'Europa. Ella, juntament amb el matrimoni del senyor Fitó i la resta dels participants, van saber convertir-ho en un viatge tan amable com memorable. Va ser llavors que vaig informar-la que un cop jubilat havia constituït una societat que a banda de distreure'm em permetia editar llibres de persones amigues i conegudes. Aquesta petita editorial m'ha donat algunes petites i grans alegries. Puc assegurar-los que la publicació d'aquest llibre és una de les grans. Que la família Girbau, la família Roura, pensés en l'editorial senyor Ruc per publicar El gos negre constitueix un privilegi del que presumiré en el futur. En canvi, no vaig tenir el goig de conèixer personalment l'autor, el senyor Joan Girbau Badó, del que, no obstant, m'han arribat opinions sempre favorables, tant respecte a la seva persona com a la seva obra. En aquesta sala es troba un dels seus companys matemàtics, el meu cunyat, Julià Cofí, amb qui el senyor Girbau havia compartit un espai de treball durant un bon temps i que professa admiració per ell. Una admiració que puc compartir des del punt de vista literari. He llegit un parell de vegades El gos negre i la meva col·laboració ha augmentat a algun punt en la segona lectura, quan he pogut aturar-me en algun dels tan pulcres paràgrafs dels seus 13 capítols, plens de suggeriments i evocacions tant geogràfiques com històriques. He escrit tot ell en un català envejable. Si en un primer moment vaig pensar que la novel·la podia ser considerada com d'una altra època, ara penso que no, que és més actual que moltes de les novel·les que avui es publiquen. Qui gosaria dir que els millors poemes de Verdaguer, un dels quals Els bruixots del gos negre, invoca justament l'autor al començament del seu llibre, qui gosaria dir que no tenen autoritat? El que fa el senyor Girbau al llarg del seu llibre és seguir el camí traçat per un dels nostres més insignes poetes, mossèn Cinto Verdaguer. Un camí, sense dubte, no sempre fàcil de transitar i que, malauradament, no tothom està preparat per seguir. Cap al final del capítol 4, pàgina 29 del llibre, el senyor s'acosta, pare de la malaurada Guilleuma,
Després d'escoltar l'abrandat Bernat Galligans, que tant sí com no vol casar-se amb la seva filla, fa un breu discurs d'home assenyat, on reivindica quelcom que avui no està de moda. Tenir paciència, saber esperar. El senyor s'acosta i diu, però si gairebé no us coneixeu, com podeu haver arribat a prendre aquesta decisió tan transcendental en tan poc temps? Mira, Bernat, m'estimo molt la meva filla i no voldria que un determini precipitat i reflexiu malmetés per sempre la seva vida futura. Espereu tots dos un temps. Entretant us aneu coneixent. Encara que nosaltres tornem a avançar, us podeu anar escrivint i si d'aquí una temporada encara penseu el mateix, ja en parlarem. Me vull aturar en aquesta frase, us podeu anar escrivint. L'autor pressuposa que tant en Bernat com la Guilleuma, al capdavall gent de famílies benestants, encara que visquessin lluny l'un de l'altre, ell a Santa Cecília de Voltregà, de la comarca d'Osona, i ella a Vinçà, a la de Conflent, a la Catalunya Nord, podien utilitzar la ploma per comunicar-se. Al segle XIII, que és l'època en què està situada la major part de la novel·la, no era gaire freqüent fer-ho, tot i que es conserven algunes cartes privades d'aquell temps. De públiques n'hi ha moltes. Potser si la Guilleuma i el Bernat s'haguessin enviat cartes d'amor, les coses haurien anat d'una altra manera, ja que el fet que dos enamorats escriguin cartes implica tenir un ànim mínimament reposat. Les cartes són un refugi per les penes d'amor i també per totes les penes. Aquest és un dels molts suggeriments que conté aquesta magnífica novel·la del senyor Girbau. Felicito a la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans per haver obert les portes a la família Girbau Roura per tal d'efectuar la presentació d'aquest llibre. I, naturalment, a la senyora Montserrat Roura, promotora d'aquest afortunat esdeveniment. Finalment, vull destacar el molt evocador dibuix fet per la senyora Neus Mateu Vico, no sé si és Vico o Vico, Vico, familiar de l'autor, així com la tasca d'impressió efectuada per Xavier Salvador, amb qui col·laboro des de fa molts i molts anys. Moltes gràcies. Bona nit a tots. A mi m'agradaria fer una mirada una mica més personal del Joan, ja que nosaltres vèiem el Joan de casa i no el Joan universitari. Ara ja fa gairebé 24 anys que vaig conèixer en Joan. Us he de reconèixer que aquella primera trobada em feia una certa impressió, una sensació de petitesa davant un científic, un gran matemàtic, catedràtic, culte i erudit. Potser jo no estaria a l'alçada. Però mai més vaig tornar a tenir aquesta sensació. El Joan em va acollir de manera càlida, natural i autèntica, sense formalitats, com era ell. A casa, l'avi Joan era de vegades el gran matemàtic. El descobries apuntant fórmules indesxifrables en muntanyes de papers aparentment desordenats, amb una lletra petita i fina o absort en pensaments que de ben segur escapaven a la nostra comprensió. D'altres vegades era el mestre astrònom que gaudia ensenyant-nos a petits i grans la posició de Saturn, com es llegia el mapa del cel o com es regulava el telescopi. Mai li feia mandra treure aquell telescopi al jardí perquè nosaltres, embaladits, poguéssim veure la lluna, grossa i brillant. Perdó. Però el Joan és molt més que això. M'agrada imaginar-lo com una pintura a l'oli, feta de petites i grans pinzellades superposades, algunes d'un color pur i brillant, d'altres barrejades, donant profunditat i atmosfera a la imatge. El Joan era músic, entenia la música tal i com tenia les matemàtiques. Gaudia de cada so i era capaç de veure-hi més enllà, de comprendre més enllà i d'aprendre. La seva obsessió per aprendre es desenvolupava en cada un dels àmbits del seu interès. Autodidacta,
Tocava l'acordió i diferents tipus de flauta. Era exigent, el sentia massajar els diumenges al matí. No va deixar de tocar mai. I també pintava, sense por, sense mestre, amb la ferma voluntat de dedicar-hi tot l'esforç en una nova disciplina artística. Els quadres d'en Joan relaten una manera concreta de veure el món, optimista i sense prejudicis, una mirada de nen en uns ulls d'adult. I també en Joan era poeta. La mètrica, el ritme, la sonoritat de les paraules. Una altra vegada, matemàtiques i música convertides en poemes a través de les paraules. El seu interès per la poesia clàssica catalana el va fer expert en etimologia i semàntica catalana. De nou, un procés d'aprenentatge profund. En Joan era l'antítesi de la superfluïtat. I hi havia moltes coses més. El Joan lector que enllaçava un llibre amb un altre, de múltiples temàtiques i estils diferents. En Joan programador, que gaudia compartint amb nosaltres programes informàtics que ens ajudessin a resoldre petits reptes. En Joan de família, que gaudia el que no està escrit seient al cap de taula i escoltant anècdotes, xafarderies i acudits en les trobades amb fills i nets. El Joan bromista, que era capaç de vestir-se de faralaes amb barret de copa o emular la vestimenta del segle XIX del gran matemàtic Gauss. Milions de pinzellades en una única persona. I per últim, i no perquè sigui la restant, sinó per desconeixença meva, en Joan novel·lista. Recordo perfectament la primera vegada que ens va dir que estava escrivint una novel·la. A mi em va impressionar. De nou, inici d'una nova disciplina en un home ja gran, sense por, com un nen, sense pensar en com, què i més enllà. Només avançar. Però avançar de la manera com el Joan feia totes les coses, amb el bagatge dels centenars de llibres llegits, el domini de la llengua catalana i el sistema científic d'investigació. I no s'hi va posar per poc. Ambientava les seves novel·les en períodes històrics determinats, biografies novel·lades, novel·la històrica, investigar els llocs, els fets, els costums, fins al més mínim detall, hores i hores d'ordinador, teclejant i corregint, o submergit a internet buscant com era un determinat lloc fa un parell de segles. De totes les facetes d'en Joan, potser aquesta és la que vaig poder compartir més amb ell, ja que pertanyo al sector familiar d'oïdes poc musicals, per dir-ho suaument. Ens explicava les seves descobertes, ens compartia petits dubtes argumentals i ens imprimia alguns capítols per tal que li poguessin fer comentaris. En Joan deixa una petjada inesborrable i un aprenentatge vital. Com es prema la vida amb màxima intensitat mental, sense por per aprendre, amb intensitat i rigor, fins al final. Ha estat un veritable honor il·lustrar la portada del Gorg Negre. Gràcies. Molt bé, Així acabem l'acte, no? Si algú vol dir alguna cosa, que segur que hi ha algú que en vol dir, oi? Pot dir-ho. Aprofito l'oportunitat que hi ha tanta gent dins del Bilbao per dir-vos que al Departament de Matemàtiques de l'Autònoma també estem preparant un acte similar a aquest, en memòria i homenatge a en Joan, i també presentar una obra, un llibre, en aquest cas de matemàtiques. Concretament, en Bilbao, quan va fer oposicions, que en aquell temps s'havia d'anar a Madrid i s'havia de presentar una memòria sobre el concepte mètode i fuentes, es deia en aquell moment de la matèria en qüestió, i ell va presentar una memòria sobre geometria diferencial, que en realitat és una història de la geometria diferencial que alguna gent, concretament en Xambó, va revisar i va redescobrir fa poc i va jutjar com a molt valuosa. I aquesta opinió d'en Xambó ens l'han fet nostra, jo mateix i l'Agustí Reventós i altres, i hem decidit, de fet està fet ja, traduir al català aquesta memòria del Girbau amb anotacions, és a dir, posant-la també al dia des del punt de vista científic. I això també he de dir que s'inscriu una mica amb aquesta opinió que teníem darrerament a la Societat Catalana de Matemàtiques de que volem incentivar que es publiquin llibres de matemàtiques en català, en aquest cas d'història.
i si tot va bé doncs preveiem publicar aquesta monografia en una revista de la Societat Catalana de Matemàtiques, que és Publicacions Electròniques. I en principi esperem que sigui, ho concretarem, serà el 19 de febrer, però tots rebreu ja informació al seu moment a través de la societat sobre aquest acte. Moltes gràcies. Gràcies.